Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió ofereixen en directe totes les celebracions litúrgiques d'aquesta Setmana Santa. Es podrà seguir el Tridu Pasqual al costat de la comunitat benedictina en directe des de la Basílica de Santa Maria. Dijous Sant, la missa de la Cena del Senyor començarà a 7:15 de la tarda. Divendres Sant, la pregària ecumènica i els motets polifònics a la 1 del migdia. La celebració de la Passió del Senyor a les 5 de la tarda, juntament amb l'Stabat Mater, també en directe per a Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió. Dissabte Sant, pregària ecumènica i motets polifònics a la 1 del migdia i a les 10 de la nit, la Vetlla Pasqual. Finalment, diumenge de Pasqua, la missa del dia es podrà seguir per les televisions de la xarxa de comunicació local, a més de Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió, com sempre, a les 11 del matí.